En el circuit provisional situat al costat de Palol-Savaldòria, a Vilafant, la penya motorista Figueres va realitzar una jornada de motor, amb la tercera cursa del Campionat de Catalunya de quad resistència i la del Campionat Social de Vespa Cross. Una vegada finalitzats els entrenaments, es va disputar les dues mànigues de 15 minuts de la categoria de Vespa Cross, on es va imposar el pilot banyolí Isaac Moreno, seguit per Xavi Montero i Pasqual Lorente. La competició va seguir amb la cursa de quads, que va durar 2 hores. En la categoria reina, gairebé durant tota la cursa va ser liderada per l'equip Serra Vilà, l'emoció va pujar a límits inesperables quan en el darrer terç de la prova va començar un ball de posicions, i tot seguit, a 33 segons, entraria l'equip Serra Vilà i a una volta de diferència en tercera posició Marc i Gavin Gubert. I pel que fa a la categoria aquamater, l'actual líder Josep Càmera va confirmar el seu bon estat físic i va tornar guanyant en aquesta cursa, tot i que els segons classificats, Joser Alabart, entrarien en només una minsa diferència de 18 segons. I en tercera posició acabarien classificant-se Bové i Vilamala.